Una vegada hagi finalitzat el tractament, farem el següent. Donarem el botó verd. Ficarà, tanqui tots els clams. Els clams són totes les pinces que hem deixat obertes, és a dir, la pinça del calentador, la pinça de la bossa que està penjada i l'altra pinça de l'altra bossa. També tancarem la pinça que va al nostre catèter i la nostra connexió. A continuació donarem a continuar. Tanqui tots els clams, tots, per confirmar que ho hem fet tot i desconnectis. En aquest moment, com ja ho tinc tot tancat, em posaré la mascareta. Una vegada la mascareta està posada, obrirem el tap, sempre sobre la taula, i em posaré desinfectant de mans. Una vegada fet això, el procediment és exactament el mateix. Deixem anar aquesta connexió que ja no ens fa falta i posem el tap. Una vegada ja hem fet aquest pas i ja no tenim res connectat al nostre cos, donarem el botó verd. Extraigui el casset. Obrirem aquesta pestanya i traurem el casset. El podem deixar aquí sobre. Tornem a tancar i li tornem a donar el botó verd. Quan fiqui connectant red, significa que tot el tractament ho estan enviant al nostre servidor de l'hospital a través d'aquest router, que us facilitarà junt amb la màquina. Una vegada hagi passat totes les dades, el següent pas serà desconnectar, que vol dir apagar la màquina des de darrere. Quan fiqui Desconnecting, li donarem aquí darrere aquest botó d'aquí i apagarem la màquina.